estaven allí els francesos. Bé, allò que alguns una de les companyies estava per Mutxamel. Però és lo normal, un exèrcit d'invasió, pues naturalment entren a les cases, violenten a les persones, els obliguen a donar-los aliments, els objectes de valor, i els van dir, sí, prepareu-mos la carn que teniu rostida. Els de Mutxamel, no, i què voleu? Mira, conills, borregos. Ah, mira, espera, prenc nota. Van agarrar i la foguera la van fer amb baladre. El baladre és una planta tòxica, una planta venenosa, que abunda. Van fer allí la foguera, van rostir ben rostides les cabres, les ovelles, tot això que tenien els conills, el van servir allí. Com està? Ui, de muerte. Exacte, no va quedar ni uno. Entonces, que és veritat o no? I què més dona? És una llegenda. Servís per il·lustrar el poder del baladre i que uno no deu rostir la carn en rames de baladre. La importància de conèixer res no botànic. I que la importància de saber els propietats de les plantes. Pot anar la vida. Parèntesi. Aquí és parèntesi.